Últims assajos abans de la inauguració del Grec. La companyia Gela Berasopardi és l'encarregada d'obrir un festival d'estiu de Barcelona on la dansa autòctona té especial protagonisme. I és la primera vegada, diguem, que primera que la dansa, diguem, catalana estrena un festival tan important com el Grec. Estem molt contents i molt animats. La muntanya al teu voltant aborda una de les preocupacions com a ballarí més importants de Serge Gelabert, la relació entre l'individu i la col·lectivitat. Ja és com un mandala, és com donar voltes, intentar ser universal i al mateix temps intentar sentir el teu centre. Alhora, la muntanya al teu voltant pica l'ullet a la sardana amb la participació de membres de colles sardanistes. És un espectacle només sobre la sardana. Ho he barrejat amb aquesta idea que a mi m'agrada o que m'interessa sempre, que és la presència. Jo dic, la presència és un enigma que surt de tota la coreografia de la teva vida. O sigui, jo sóc el resultat de tots els moviments i de totes les interaccions que he fet amb la meva cultura i amb les cultures del món. L'espectacle també compta amb les col·laboracions de Pere Jaume, Carles Santos, Borja Ramos i la Banda Municipal de Barcelona. Amb Pere Jaume i amb Borja és fantàstic treballar. I amb Borja, fantàstic també, perquè Borja ha fet una mica el soundtrack, no? Com diuen, de tota l'obra. I també n'hi ha una sardana de Carles Santos. El resultat es podrà veure al Teatre Grec el 17 i 18 de juny.